La nau del polígon del Molló de Mora a Nova ja disposa de cobertura 5G des d'aquest dimecres. Així ho ha anunciat la presidenta del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre, Gemma Karim. El calendari s'ha endarrerit una mica, ja que en un primer moment es tenia previst que al novembre de l'any passat ja hi hagués cobertura en aquest espai. Però ara les empreses i entitats ja podran començar a testejar aquesta tecnologia. Karim ha expressat il·lusió per la nova etapa que s'inicia ara. S'obrirà una altra etapa i comença una calendarització nova en tot el que és el CoebreLab, però bueno, que el CoebreLab, a més, ha de, servir, ha de servir de fonament per encara anar més i, i tirar endavant en tots els projectes de futur. No hi ha un calendari perquè encara, bueno, doncs avui ha sigut que han arribat, també portem una mica de retard, però bueno, treballant, treballant constantment doncs, anirem donant les notícies a mesura que les anem, anem sabent.